estic a l'estudi d'aquí a casa, practicant una mica el dibuix, que és un dels meus hobbies, la meva distracció, i al mateix temps també és una manera de practicar l'art. O sigui, el dibuix i la pintura per mi van units. O sigui, voler pintar sense haver dibuixat o dibuixar bé és com voler anar amb moto sense haver anat en bicicleta. Jaume Xicola va néixer a Martorelles l'any 1935. Als 18 anys comença estudis de dibuix i pintura. Des de 1968 es dedica al dibuix i l'aquarel·la. Ha exposat, entre altres ciutats, a Barcelona, Ciutat de Palma, Tortosa, Castelldefels, S'Agaró, Martorelles, Reus, Mollet i la Llagosta, existint obra gràfica a Alemanya, França i Itàlia. Fa uns quants anys que em dedico a la pintura. Vaig començar, com quasi bé tothom, aprenent a dibuixar de petit. El dibuix, com he dit abans, és el pas primer per pintar, per agafar les tendències que siguin de pintura, procediments i tendències que després un va practicant i va posant en solfa. Jo, quan vaig començar, tenia bastant d'admiració per una sèrie de pintors clàssics, Velázquez, clar, normal. Després vaig anar canviant a mesura que vaig anar practicant i estudiant, i ara em trobo que actualment m'agrada un tipus de pintura que podríem dir, com a practicant de pintura, un surrealisme abstracte. Un surrealisme que podríem dir que és, pensant una mica en el que ha fet fins ara Dalí, i un abstracte que podria ser un abstracte procedent d'una escola de Tàpies o de Miró, no? A l'actualitat, Jaume Xicola viu a Mollet. Cada dia es trasllada, passant per les Rambles, al seu lloc habitual de treball.
estudi on tinc en la mateixa plaça de l'Ajuntament l'estudi de publicitat on junt amb un altre artista també fem companyia i fem coses de publicitat. O sigui, majorment aquí el que fem és cartells, fulletos de propaganda, prospectes, tot el que la gent necessita per anunciar-se. No? I aquí doncs, hi ha un altre aspecte de la publicitat que faig, que és la de portades per còmics o anuncis d'altre tipus, que no és pròpiament de catàlegs o... És evident que tota aquesta escola o aquest sistema que ara estic pintant ha reportat que des de l'any 68 fins ara hagi fet una sèrie d'exposicions, de concursos i participar a fi i efecte de poder arribar a assolir unes cotes que em permetin doncs, tocar ja la pintura en un altre sentit. Com que estic convençut de que la pintura també és investigació i recerca, des de fa uns 2 anys estic investigant noves formes de pintar l'aquarel·la, que és el mitjà que fins ara doncs, estava i practico. Llavors, durant aquests 2 anys, després de moltes experiències, molts fracassos amb materials i buscant elements que no siguin solament el pinzell el que serveixi per pintar, buscant pintar doncs, amb esponges, amb draps, amb plàstics i de més elements, he arribat en aquest tipus d'aquarel·la, que és sobre un paper molt satinat, que es pot veure que brilla, que és un paper pràcticament brillant. I llavors és una manera de pintar aquarel·la que francament no coneixia, ni havia vist a ningú, a pesar que he llegit molts llibres sobre la tècnica de l'aquarel·la. I aquí doncs tinc una mostra que vaig fer d'uns 25 quadros, d'un llibre que vaig llegir, que tots coneixem, que és La història interminable, i de cada capítol vaig fer un quadre, fent una mica la recapitulació del que era el capítol. No? I a partir d'aquests capítols i d'aquests quadres vaig fer una exposició amb bastant d'èxit i aquí doncs, hi ha una petita mostra del que és la pintura amb aquesta tècnica. No?